En aquest vídeo veurem la lleteresa, Euphorbia characias. Planta trobada a la vora d'un camí en el Vallès Occidental. És una planta perenne, viu més de 3 anys. Arriba a mesurar 1,5 metres d'altura. Es troba als camps, vores dels camins i a clarianes forestals. És una planta resistent a la sequera. Si es fa una ferida a qualsevol part de la planta, surt d'ella un líquid blanc lletós, que és un làtex, conté una mica de cautxú, molt enganxifós, i que coagula ràpidament, taponant la ferida. Aquest làtex és càustic i verinós. Família de les euforbiàcies. Les fulles de la tija són de color verd, una mica gruixudes, llargues, estretes i ovals. Les fulles són esparses, és a dir, neixen una a cada nus, i es disposen helicoïdalment, de manera que cadascuna no es superposa exactament amb les immediates inferior i superior. Les fulles bracteals són concrescents a parells, és a dir, el parell de fulles de les bràctees creixen soldades entre elles. La tija és erecta i cilíndrica i de color verd i vermellós. La tija no té pèls. És glauca. La inflorescència és en umbel·la terminal de 11 a 21 radis. El fruit és una càpsula pilosa. Les glàndules són de color marró rogenc, negroses. El làtex que desprèn la planta, al fer-li una ferida, és càustic i danya la pell. Es fa servir per eliminar les berrugues. Els seus noms: Euphorbia characias, en català lleteresa, en anglès Mediterranean Spur. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.